Tenim moltes coses a fer. Per exemple, llegir en veu alta els seus llibres. Coneixes llibres en veu alta? Sí. T'agradaria que escollissin 4 per llegir en veu alta? Sí. Doncs vinga, agafa'ls. Molt bé. A veure, mira, tu ensenya-li-us el títol i jo dic a quina hora es llegiran i quins dies. El dit màgic. El dit màgic es llegiran a les 5:30. La Matilda. A les 6. El Charlie i la fàbrica de xocolata. A les 6:30. Les bruixes. A les 7. Dilluns, dimecres i dijous de la propera setmana i la que ve es llegirem en veu alta amb tots els voluntaris que hi vulgueu participar en aquesta lectura. Moltes gràcies! Adéu!